Oli, com esteu? El vídeo d'avui el titularem Tu pots dir merda. A veure, fa un parell de dies, la Brigitte Vasallo, que és una dona que defèn certs drets, d'acord, de certs col·lectius, dones, tal, és activista, vaja, va dir la frase de merda: el català morirà i quedarà com una llengua feixista. Con tot un coño. O sigui, vull dir, eres el súmum de la cultura del lingüicidio. Eres una poca vergonya. A veure, per a posar-vos en context, jo no conec molt la Vasallo, d'acord? Però podem hipotetitzar dues coses. L'una és que va vindre quan era xicoteta a Catalunya i va tindre una vida digna i va poder, això, prosperar gràcies a que huyó de su casa para no volver jamás. Hipòtesi 2, són els seus pares els que huyeron de su casa para no volver jamás. Crec que són gallecs. Llavors, la Brigitte Vasallo parla gallec perfecte i parla català, perquè va ser escolaritzada, m'imagino. Jo crec que és l'opció 2. Escolaritzada i llavors, en un moment, no sé quina edat deu tindre, però quan era xicoteta, a Catalunya es parlava molt de català perquè la població autòctona, aborigen, indígena, era catalana i catalanoparlant. Llavors, la gent que hi anava s'hi adaptava per collons. Si la Brigitte Vasallo huyera de su casa para no volver jamás, ara, con lo catalanófoba que és, ni de coña s'adaptava a la terra a la que ha huido para tener una vida digna. És el que vaig parlar en l'últim vídeo de fal·làcies, de es que sois una lengua de pueblerinos o es que sois una lengua de burgueses. La cultura matalenguas, que és la cultura de la Vasallo, o sigui, pancastellanista, als valencians que els nostres burgesos, els rics, es van passar al castellà, ens deien lengua de plebeyos, los paletos, no? Perquè diguem que els rics, els burgesos, li llepaven el cul al castellà. Mentre que a Catalunya és el contrari, és a dir, diguem que els burgesos, els que tenien pasta, parlaven en català, no? És a dir, no havien abandonat la llengua. I llavors, en vegada de paletos, els deien que eren unos burgueses y nosotros somos los buenos de la historia. No, no sou els bons. En vuestras tierras donde matan lenguas, d'acord, hi ha uns rics que vos han oprimit, d'acord, vos han empobrit. I en vez de colgarlos de los cojones porque son gentuza, el que fereu va ser huir de vuestras casas para no volver jamás. Acoblar-vos a una terra que vos ha donat de menjar, vos ha donat casa, vos ha donat cotxe i heu pogut formar una família i prosperar, com la Vasallo. Sou una cultura superdesagraïda. No tots els castellanoparlants, òbviament. De fet, et presente 3 persones. El Kevin, que és dels Estats Units. La Sònia, que és castellana. I el Manel, que és madrileño argentí. Aquestes 3 persones no són com tu. Vull dir, són persones que se n'han anat de sa casa, que no obliden els seus orígens, però que respecten i que fomenten moltíssim la llengua, cosa que tu no has fet. D'acord? Llavors, jo crec que algun psicòleg a la sala hauria d'intervindre, perquè jo crec que el que li passa a la Vasallo és que, com que en la seva terra no han tingut la xona i els collons de penjar dels collons, generalment són homes, a gent que els expoliava i digueren vamos a huir i que luchen los que se quedan. I han tingut una vida digna, com que viuen en eixa pobresa, diguem, se senten pobres i miraven amb enveja, perquè no puc imaginar una altra cosa que no siga enveja. És a dir, les persones que emigraren, no només castellanoparlants, bascos, gallecs, gent d'altres parts, a Catalunya, els veien com a que ells, o sigui, s'havien d'autoconvèncer, com dic en l'últim vídeo de fal·làcies, és a dir, són persones que es creuen que la teua cultura és inferior, però la de Franco mola mogollón, però huyes de tu casa perquè mueres de hambre, o sigui, eres un ingrato. Llavors, com que no volen agrair, aquestes persones s'autoconvencen a elles mateixes que los malos de la història són los indígenas i són todos ricos, d'acord? I que ells són los obreros de la història. No sou els bons de la història, sou el arma homicida de la història, d'acord? El franquisme a nosaltres ens ha putejat i a vosaltres vos ha empobrit. A nosaltres no podien empobrir-nos perquè ja érem terres que teníem indústria, els valencians i els catalans, i els mallorquins també, els illencs també. Llavors, el sentiment dels castellanoparlants, males persones que emigrareu a Catalunya, era d'enveja, de
¿por qué ellos tienen lo que nosotros no teníamos allí? Llavors, el que fèieu era autoconvèncer-vos de que sou els bons de la història quan sou l'arma homicida de la història matalenguas, que els heu servit per a incrementar el gruix de població que no és autòctona per a matar llengües, i vosaltres tan contents. Tu vas de superdefensora de drets, però en realitat t'estàs ara col·locant del costat de l'opressor, del pancastellanista, del castellano-franquista, val? Tu ho saps i jo ho sé. És a dir, tu defens els drets de coses que a tu t'oprimixen, drets de les dones, eres dona. Ja vos dic, en conec 4 coses d'ella, però anem a imaginar-nos drets LGTBI, drets, jo què sé, del que siga, que a tu t'oprimixen. Per què? Posen en perill el teu status quo, però quan es tracta del dret dels indígenes bones persones adaptats perfectes a totes les cultures del planeta, o sigui, a la meva cultura, d'acord? A tu te molesta perquè eres tu la que ha de fer un esforç, perquè eres tu la que ha de respectar i no vols respectar. Llavors t'inventes que la nostra cultura és feixista, però ¿cómo cojones te atreves? O sigui, mira, esta és Andrea. Andrea és una dona que després d'educar 3 fills i a ma mare l'hagué d'educar en castellà, va tindre el valor d'adoptar 5 nets. La iaia anava a comprar a l'Economato. La meva família no és pobra, és superpobra, és superhumil. Vestíem com la Punky Brewster i eren feliços. Jo, de xicotet, la iaia mos apuntava a un centre infantil o juvenil, d'acord, del meu barri, i després vam ser monitors perquè ens agrada molt tot el que és l'educació, educar, ajudar, o sigui, és que la meva família és aixina, gràcies a la meva cultura valenciana, cultura catalanoparlant. La tuya no, perquè la tuya mata llengües, però la meva no, d'acord? I n'estic fins als ous que tu cultura mata llengües vaga pobre, assassina i castellano-franquista, perquè eres la cultura més assassina que ha passat per la península ibèrica, ens diga que tots els catalanoparlants som burgesos i som una llengua feixista, quan la meva família és pobra i és humil, d'acord? I esta dona, el que ha fet, ha educat els seus fills i els ha educat superbé, d'acord? Que tu vingues ara a dir-nos que som uns feixistes és que eres una poca vergonya. O sigui, tu veus els privilegis dels altres, però no veus els teus. Tú huiste de tu casa para no volver jamás, o els teus pares huyeron de su casa para no volver jamás. Tu eres una endòfoba, perquè vos agrada molt titllar-nos de racistes als catalanoparlants, d'acord? Però no sabes buscar en un diccionari o en Google la paraula endofòbia, d'acord? Que vol dir que odies la llengua i la cultura pròpies. Una vegada vas fer un vídeo parlant en gallec, com si parlar gallec t'eximira de ser una endòfoba i una catalanòfoba i una matalenguas castellano-franquista. Vull dir, tens una cultura de merda. Hi ha persones que parlen castellà que no assassinen llengües, però no és el teu cas. D'acord? Tu tens un privilegi, tens un status quo i no vols, que te'l toquen. Llavors, el que feu quan els indígenes y los amigos de los indígenas, que para los indígenas también son indígenas, és a dir, com ja vos he dit, el Kevin, la Sònia i el Manel, per a mi són superindígenes. I tu no, tu eres una acoplada que o bé vas néixer a Catalunya o bé vas vindre després, poc importa, però no te sents d'un lloc. Des de quan una persona, imagineu que a Màlaga hi ha hagut una dictadura francesa i molts gavatxos huyen en massa i tenim a Jean-Pierre, que no li ix dels collons parlar en malagueño, castellà, d'acord? I diu que el malagueño és una llengua fascista, després que els hagin imposat el francès, que el parlen perfectament, los gabachos huyan de sus casas, te ponen cara de asco, 40 anys de dictadura, 40 anys de democràcia, no n'amolles ni una en malagueño, en castellà, i tens els collons de dir-los que són uns feixistes. Per què utilitzes això? Perquè quan nosaltres ens defenem de les vostres agressions, veieu perillar el vostre status quo. I això vos molesta. Vos molesta no poder continuar assassinando impunemente lenguas y culturas que no volen ser de tu cultura castellano-franquista. Perquè eres l'amiga de Franco. Estàs continuant el seu llegat, que vas de superabanderada de drets
i te claves amb els més dèbils que tu. I no, però és que sou burgesos, que anem a ser burgesos, desgraciada dels collons, que ma abuela era pobra i humil i que mos ha educat en la cultura de l'adaptació perfecta a totes les cultures del planeta. Jo me'n vaig anar al sud de França, jo me'n vaig anar a tindre una vida digna, d'acord? I jo vaig aprendre francès, que és la llengua imposada en el sud de França. I jo he après un pauquet d'occità, perquè jo consideri que és obligatori d'aprendre la llengua del lloc on vas. D'acord? O sigui, ho he intentat dir com podia. Però vaja, o sigui, veus la meva cultura i veus tu cultura. D'acord? A mi em faria vergonya, em fotria vergonya. I afortunadament cada vegada hi ha més gent que té com a llengua materna el castellà, el gallec, qualsevol llengua del planeta, que veu el teu comportament de merda i diu, eres una colonialista, eres una jeta, eres una vaga, eres una aprovechada. Jo el que crec que passa que si un psicòleg hauria d'intervindre és que quan eres xicoteta deus haver patit alguna merda d'estes de no, però tu és que no ets catalana, no sé què, llavors t'han ferit i és com que has creat una cuirassa i cultura matalengües i llavors t'inventes coses. Mira, en Castella, en Andalusia i on siga, sempre hi ha un percentatge de rics, 5%, i tota la resta són pobres. Llavors, tu, en vegada d'anar a atacar a la gent rica, a la gent expoliadora, igual que els castellans i els andalusos, que se n'anaran de sa casa, en vegada d'atacar els que t'oprimiren, vens a la nostra casa i ataques els pobres. Ataques els de la generació de la meva iaia, que van ser oprimits per tu cultura, que vas de gallega per la vida, però no fas contingut en gallec i no fas contingut en català. Llavors, tu eres més castellana que en Sòria. O sigui, a tu ni tan sols t'agrada Castella, a tu t'agrada el teu privilegi de persona castellanoparlant. D'acord? A tu t'agrada el poder, a tu t'agrada col·locar-te al costat del que mata, assassina i és de tu cultura. Tens una cultura de merda. I per acabar, tan estirat de les orelles, acabes de dir, bueno, però es que no he querido decir que la cultura de l'adaptació perfecta a totes les cultures del planeta que no és assassina com la tuya, d'acord? No he querido decir que era una lengua fascista. Sí, has volgut dir això, perquè eres mala persona. D'acord? És un poquito castellano fascista. L'única llengua que huye de su casa para matar lenguas és la que tu parlis. La meua no fa això. Ja està, és un fet. Llavors, el que has de fer és curar-te la teua catalanofòbia, adaptar-te i integrar-te d'una punyetera vegada i deixar de matar-nos la llengua i deixar de mentir, perquè el títol del vídeo era tu pots dir merda. I això és perquè la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia meu, el valencià i l'Estatut català diuen que les nostres llengües són d'especial respecte i protecció. On està la teua especial respecte i protecció? No està, perquè en tu cultura no existe, d'acord? Perquè eres profundament antiespanyola, no t'agrada Espanya, t'agrada el teu privilegi de persona castellanoparlant castellano-franquista, i l'Estatut tampoc el respectes, perquè les llengües pròpies vol dir que el castellà ha estat imposat. Quan a ma abuela li pegaven hòsties per culpa de tu cultura matalengües, ahí no te queixaves. Quan la gent huyó de su casa para no morir de hambre, com la teua família, i no vos heu adaptat perquè no vos ha donat la gana, parles català, perquè llavors la major part de la població era catalanoparlant. Si no, no el parlaries, tu ho saps, i jo ho sé. Eres una persona de merda, tots ho sabem, i algú t'ho havia de dir. I tu pots dir merda, però estem en el costat bo de la història. Si això fora una pel·lícula d'indis i de vaquers, tu series la vaquera que tens pistoles, vas pegant tirs, i nosaltres som els indis. I vos n'aprofiteu que heu oprimit la població autòctona, vos n'aprofiteu de migracions massives i ara vos queixeu perquè tenim veu encara. El dia que siguem un 10% de la població, els aborígens, diran, jaja, estos putos indígenas que se adaptaban y se integraban a todas las culturas del planeta, qué buenas personas que eran, no como mis tatarabuelos, que les discriminaven i les ponien cara de asco. O sigui, això és així, perquè ara els nadius americans estan ben tractats i estan en reserves i, bueno, perquè ja no molesten. Però estem en el procés de la mort de la llengua autòctona en el que vos molestem. Vos molestem perquè encara som la meitat de la població i l'altra meitat hi ha gent superbonica. Això vos molesta. Jo sé que el vídeo és molt llarg, però bàsicament eres una vaca, una jeta, una aprovechada, una pancastellanista, una matalengües, antiespanyola, anticatalana, i tens una cultura de merda i no la volem. Abans me tiré per un pont, que soc de tu cultura. En fi, espero que hi hagi menys Brigitte Vasallo perquè tens una cultura de merda, francament.